Hola, què tal? Bé, i tu? Molt bé. Volia fer alguna diferent perquè tot el món està fent Olivia Rodrigo. Sou un mogolló. Jo vull un uniforme d'ixos, també. M'encanta. Somos Baby Talent. Es la primera volta que vinguem a un càsting i pues, no sabíem com funcionava. Super complicat aguantar tanta estona amb aquest ritme tan frenètic i estar respirant tan hora. Això com ho feu? Es que no lo sabemos. Somos adorables! Cause if you treat me right, I'll be the perfect bride. Buying groceries, buying what you need. Tu em sones. Tu ja te presentaves la temporada passada, pot ser? Sí, en la primera. Que canta superbé. You gotta know how to treat me like a lady. Estic sense paraules. És estrany que a mi em deixen sense paraules, Crec que podria haver fet millor, però no m'ha sigut mal, acceptable. La part d'interpretació que la tens tímida. Però està ahí, Està ahí, veritat? Tu ho has notat? Jo ho he vist. A mi m'ha vingut una imatge de que et veia vestida, ja en lluentons, en ballarines darrere, en un show, veritat? Vas a muntar la pel·lícula ja. Jo sóc Víctor de Benicarló i tinc 13 anys. Simplemente estoy cansado. I toques algun instrument? Sí, la guitarra. Passa molt als cantautors que la guitarra com que ens dona molta seguretat, tindre un element que controlem. A poc aniràs treballant els nervis, que és totalment normal que estiguis nerviós. Forma part de la professió. Exacte, exacte. Te esperaré toda la vida. Fem unes ganes d'alçar-me a cantar amb tu, i fer un duet, o un trio també, Vale. En sèrio, això Ja estava deixant-me fora la Pepi. Estem un poc nerviosos tots, pues això. Jo tocava la flauta, i que els vents són molt difícils i que cadascú i cadascuna tenen una partitura diferent, vull dir que tu estàs escoltant una cosa i fent una altra. Segur que Artur estaria Supercontent, supercontent. sí. Ja li l'enviarem. Antes teníem poques possibilitats, la cançó la duíem molt mal, però ara jo crec que podem entrar. Jo crec que bé, perquè ens hem esforçat molt. I vam guanyar! Me veig un bon candidat i penso que ha sigut increïble. M'he quedat amb ganes de més.